El comerç online a Ontinyent mou al voltant de 1.000 paquets diaris. Els repartidors i les seues furgonetes s'han convertit en un element habitual en els nostres carrers. I aquesta setmana a Ontinyent en Viu volen conèixer quins són els teus hàbits de consum. Les empreses de transport i les furgonetes dels grans marketplaces inunden la ciutat. Cada vegada són més els productes que arriben al municipi després de recórrer milers de quilòmetres des dels seus centres de distribució. I és que són molts els ciutadans que acostumen a comprar per internet. Jo he de comprar per internet. Normalment roba o productes de maquillatge i coses així. Sol comprar en el comerç, així en tenda, però si és més en casa, que no podem eixir i tal, sí que a voltes compre online, però m'agrada més comprar en físic. Una de les comoditats més destacades del comerç online és el fet que t'entreguen el producte a casa o en un punt de recollida, una de les opcions que més està creixent en els últims temps. Normalment ho demane a casa, si no, sí que és de veres que a vegades un punt de recollida al gimnàs hi ha mateixa o prop de casa hi ha locals que tenen punts de recollida i a vegades ho demana allí. Arriba a casa amb abuela, perquè com en ma casa els meus pares estan treballant, quan solen arribar i tal, no tenim a ningú que m'ho arreplegue i anem a casa amb abuela o si no anem a algun punt de recollida per agafar el que hem comprat. Així i tot, també hi ha un sector de la població que opta per comprar al comerç local sempre que això siga posible. Siempre una apuesta, yo creo que al mercado local, que es muy importante, y apostar por ello, realmente, sí. Y por una cuestión de proximidad y comodidad y que te lo puedes medir y tocar, que a mí me encanta, y sí, prefiero el mercado local a la compra por internet. Intentes sempre comprar al comerç local, sempre busques més cosetes, no? Deixar un poc l'economia així dins del poble i en cas de no trobar-ho, sempre recurrim a internet. Potser a Ontinyent el comerç de proximitat no pot competir amb la gran oferta del gegant d'internet, però aporta altres valors que el consumidor prefereix. Penso que és millor comprar en tenda física, ja que pots provar-te les coses i almenys ja saps el tallatge que tenen les coses i a més fomentem el comerç de poble, que és el que realment fa falta. Hi ha un sector de la població que també és molt conscient de com el comerç online pot ser un perill per a l'economia i l'ocupació local. Jo tinc l'experiència que estava treballant en el centre comercial, ja fa anys estaven molt potenciant, compreu per internet, a les mateixes xiques de la tenda les obligaven des de més amunt, vosaltres teniu que donar que compren per internet, que la gent compre per internet. I ells ho van dir, és un error, acabaran tancant-vos. De fet, Stradivarius, Kidis i moltes tendes han tancat i el centre comercial, això. I més enllà de la visió dels clients, els comerciants d'Ontinyent continuen reivindicant la força, rellevància i importància del servei de proximitat. Jo crec que la venda en una tenda és una experiència, t'ofereix moltíssimes més coses que la venda online. Com sempre, això és només una xicoteta mostra de les opinions de les ontinyentines i ontinyentins. Però també volen conèixer quina és la teua relació amb les compres d'internet. Com sempre, et llegim en comentaris.